comunitat i és així. El primer que vull dir és que estic molt orgullós de ser secretari general d'aquest partit. El partit que avui, sense cap dubte ni una, és el partit més unit, més fort, més cohesionat de les Illes Balears. Un partit que gràcies a això, gràcies a ser un partit unit i fort, se pot encarregar cada dia de fer feina pels ciutadans i ciutadanes. Altres forces polítiques no poden dir això perquè tenen molt de problemes interns i per tant han de dedicar moltes d'energies a arreglar els seus problemes. Per tant, si hi ha un partit que és capaç d'arribar a acords amb altres forces polítiques, aquest partit és el Partit Socialista. I en prova d'això, també si hi ha un partit que és capaç d'arribar a acords en la societat, i per això aquest govern ha fet un gran pacte per la competitivitat amb empresaris i sindicats, aquest també és el Partit Socialista. I avui, que és el dia dels treballadors i treballadores, avui hem de reafirmar aquest compromís, sobretot en totes aquelles persones que encara avui tenen moltes de dificultats per poder trobar feina. I la primera gran passa perquè aquesta gent tingui feina és que els dobbers de les institucions se gastin bé, no se malgastin, que els dobbers de les institucions se gastin per servir ciutadans i ciutadanes. I això, així com podeu fer el seguiment del que ha passat a alguns moments, la veritat és que no s'ha fet així. Per tant, una de les primeres coses que ha fet el govern d'Espanya i que també ha fet el govern de les Illes Balears ha estat apostar molt clarament perquè a un moment en què la iniciativa privada està totalment aturada hi hagués una resposta sòlida de les institucions. Les institucions seran encarregades de fer moltes inversions precisament perquè hi hagués molta de gent, molts de ciutadans i ciutadanes que poguessin tenir opció a millorar i opció a poder conservar, a poder crear puestos de feina nous. Per tant, i per acabar, només vos vull dir una cosa. No és el mateix un govern de les Illes Balears en un govern progressista tenint un govern d'Espanya amb un govern del Partit Socialista o tenint-lo amb un govern del Partit Popular. I vos ho puc assegurar perquè ja he passat per les dues situacions. I en aquests moments hi ha una coordinació i una col·laboració extraordinària en el govern d'Espanya. I això se trasllada en tota una sèrie d'ajudes i en tota una sèrie d'iniciatives que beneficien a les Illes Balears. Per tant, això vol dir més dobbers per fer més centres de salut, per fer més centres de dia, per fer més escoletes, per fer més escoles, per fer més serveis que donin qualitat de vida als ciutadans i ciutadanes. Aquesta bona coordinació i aquesta sensibilitat amb aquestes illes fa que efectivament nosaltres podem donar més respostes a tota la gent. Jo per acabar només vull demanar una cosa. Vull demanar que els socialistes seguirem fent feina des de la responsabilitat, en el pacte amb la gent, treballant dia a dia amb la gent, fent feina per servir bé a la gent, perquè aquesta és la millor feina que podem fer per la nostra societat. I aquesta és la feina que la nostra societat espera que fegem. Moltes gràcies.